Hola, soc Tere de la Casa Conde. Hola, amigues i amics. Vaig a contar una historieta perquè estic un poquet preocupada per la nostra edat, no? A veure, un poquet així, diguem, marginat per les propagandes que posen a la tele. La tele som molts consumidors de la tele, de tot el que diuen, nosaltres ho comprem, veritat? Però a la nostra cosmètica, a les nostres coses de nosaltres, a nivell de, ja un poquet, diguem, machoretes, no dic abueles, pues, perquè jo no soc una abuela, clar, soc una dona major, però no soc una abuela. Pues vas a comprar-te una cosa i resulta que tots són per xiques fadrines o per xiques jovens. Imagineu-se la colònia mateixa. Jo vaig a comprar-me una colònia i n'hi ha una que diuen llac, que en la moto va a buscar del seu llac. Jo aniria a buscar al meu Manolo, el tac-a-tac, o en crossa, però en una moto, jo a la meva edat. Tenia una altra xica que està en una barqueta, tota en un tratge de blanc allà dins, un tratge blanc blanquet, molt bonic, que l'espera que el seu home, que té uns plecs pa a dins, i no com el meu home, que té uns plecs pa a fora, que estirara un pot i vinguera a la meva barca. A dos aniríem a fer punyetes la barqueta, no? O sigui, que colònies no n'hi ha per nosaltres. Després estan les altres, que una xica que és de la piscina tota adorada, li cau la roba i tots cauen de tos. Pues una acontecció ven a anar així i caure de tos, no és que peguen de tos, és que tots el pegarien a fugir. Entonces vas a comprar-te la colònia i no n'hi trobem per nosaltres. A la nostra edat no n'hi ha. Saps la que trobem? La de nenuco. I no n'hi ha res més. Dic nenuco perquè és de xiquets, no? Pel culer, per la careta, per tot. Però bueno, és que no n'hi ha colònia per les dones majors. Tot té que ser de dones petxugones i guapetes i ben fetetes, però per una dona ja machoreta, relleneta. Doncs no n'hi ha, xiquetes, no n'hi ha. I no diguem de la crema cosmètica de la cara, que això ja ho parlem un altre dia. Perquè de les cremes ens passa el mateix. Vale? Bueno, doncs ja ens farà una prova. Ja ha fet ja una protesta. A veure si qui mos ho arregla. Adéu, carinyets. Fins que ens tornem a parlar l'altra volta, ens tornem a veure.